Els transistors han estat un dels components que ha revolucionat l'electrònica del segle XX i encara avui en dia són una peça fonamental en tot disseny de circuits electrònics. El perquè és les seves possibilitats de funcionament dins d'un circuit que fan que sigui molt versàtil a la vegada que d'un tamany molt reduït. Aquest és el símbol d'un transistor. En ell podem observar tres terminals, la base, el col·lector i l'emissor. En aquest cas es tracta d'un transistor NPN i ho podem distingir per la fletxeta que surt de la base. Si aquesta fletxeta apunta en direcció oposada a la base, és un transistor NPN. En cas contrari, parlaríem d'un transistor PNP. El cursor de l'esquerra ens indica el nivell dins la intensitat que entra per la base. Com podem observar, es diferencien tres parts, una zona de tall, una zona activa i una zona de saturació. Si la intensitat del corrent és molt baixa, diem que estem en la zona de tall i en la sortida, per tant, no obtenim cap corrent. Si la intensitat del corrent de la base supera el llindar de tall, el transistor entra en zona activa i a partir d'ací que obtenim un senyal, un corrent elèctric entre el col·lector i l'emissor. Aquest corrent elèctric, mentre estem en la zona activa, és proporcional al que ens entra per la base. És a dir, com més elevat és el corrent de la base, més elevat serà el corrent que obtindrem a la sortida, o l'amplitud del senyal que obtindrem a la sortida. Per això, fins que arribem a la següent llinda. El següent llinda és el que ens portarà a la zona de saturació. És aquella zona en què el transistor continua treballant, però ja no pot donar més potència a la sortida, no pot donar un senyal més gran a la sortida. A partir del llindar de saturació, el transistor funciona, però no amplifica més. Ja està al màxim. Si el que estem intentant és amplificar senyals, per exemple, provenents d'un micròfon, quan estem en zona de saturació es produeixen les conegudes distorsions. Si en lloc de parlar d'un transistor NPN parléssim d'un transistor PNP, observem que la fletxa va en sentit contrari, l'única particularitat que canviaria és la direcció del corrent elèctric. La direcció del corrent elèctric sempre és el que indica la fletxa. Si la fletxa apunta cap a la dreta i cap a baix, vol dir que les càrregues entren per la base, la intensitat de corrent entra per la base i la intensitat de corrent a la sortida va del col·lector a l'emissor. Si la fletxa apunta cap a l'esquerra i cap amunt, la intensitat de corrent sortirà de la base i en la sortida la intensitat anirà de l'emissor al col·lector. És independent, absolutament independent, utilitzar un tipus o l'altre de transistor. L'únic que ens determinarà la seva tria és la distribució dels diferents components que tinguem en el circuit, ja que és molt diferent que la intensitat entri per la base a que surti de la base. Cal tenir en compte una particularitat en els transistors, que és que ni creen ni absorbeixen corrent elèctric. Per tant, la intensitat que entra per la base passa a sumar-se en el emissor, a la intensitat que entra des del col·lector. En el cas d'un transistor PNP, la intensitat que surt de la base és una part de la intensitat que teníem en l'emissor i la resta va cap al col·lector. Habitualment els transistors estan rodejats de resistències que polaritzen el seu funcionament. Polaritzar significa determinar en un moment donat si el transistor treballa en zona de tall, és a dir, està inactiu, treballa en zona activa o treballa en zona de saturació. El valor que s'ajustin a aquestes resistències determinaran en quina de les zones estem. Anem a analitzar la primera resistància. Aquesta resistància el que fa és determina de forma directa la intensitat de corrent que circula cap a la base. Com major sigui la resistència, menor serà la intensitat de corrent que va a la base, i viceversa. Aquesta resistància, que ens connecta amb massa, té la mateixa funció que l'anterior, però actua de forma inversa. És a dir, com major sigui la resistància, permet menys pas de corrent cap a la massa, i per tant més pas de corrent cap a la base. Si la resistància és petita, la major part del corrent anirà a la massa i una petita s'escaparà cap a la base. Determinem els valors d'aquestes dues resistències en funció de les particularitats del transistor. Cada transistor té una intensitat de corrent d'entrada per la base ajustada a les seves característiques i a la resposta que esperem. Per tant, aquestes resistències s'han d'ajustar per garantir que la intensitat de corrent que es desvia cap a la base sigui la justa i necessària. Finalment, tenim una tercera resistància situada en l'emissor que ens ajusta a la intensitat de corrent que volem en la sortida. Igual que l'anterior resistància, com major sigui,
més intensitat de corrent anirà cap a la sortida. Si la resistència a l'emissor és molt petita, la major part del corrent anirà cap a massa i cap a la sortida tindríem una intensitat molt petita. I l'última de les resistències que polaritzen el transistor és la del col·lector. La del col·lector té una funció molt bàsica, que és controlar la intensitat que entra en el transistor. Per la tria dels valors d'aquestes resistències hem de tenir en compte el model del transistor que estem utilitzant, en quines intensitats necessita treballar, però també la resta del circuit, quines intensitats s'estan movent al voltant d'aquest transistor.
Finalment tenim una tercera resistència que ajusta la sortida. L'altra resistència... En quina fase? El cursor de l'esquerra ens indica el nivell de la... El cursor de l'esquerra ens indica el nivell dins la intensitat que entra per la base. Com podeu observar, es diferencien en tres parts: una zona de tall, una zona activa i una zona de saturació. Si la intensitat del corrent és molt baixa, diem que estem en la zona de tall, i en la sortida, per tant, no obtenim cap sortida, cap corrent. Si la intensitat del corrent de la base supera el llindar de tall, el transistor entra en zona activa i a partir d'ací que obtenim un senyal, un corrent elèctric entre el col·lector i l'emissor. Aquest corrent elèctric, mentre estem en la zona activa, és proporcional al que ens entra per la base. És a dir, com més elevat és el corrent de la base, més elevat serà el corrent que obtindrem a la sortida o el senyal que obtindrem a la, o l'amplitud del senyal que obtindrem a la sortida. Per això, fins que arribem a la seva llinda. El següent llindar és el que ens portarà a la zona de saturació. És aquella zona en què el transistor continua treballant, però ja no pot donar més potència a la sortida, no pot donar un senyal més gran a la sortida. A partir del llindar de saturació, el transistor funciona, però no amplifica més. Ja està al màxim. Si el que estem intentant és amplificar senyals, per exemple, provenents d'un micròfon, quan estem en zona de saturació es produeixen les conegudes distorsions. Quan es té un volum excessivament elevat, el senyal es deteriora.